El campanar i les campanes és el títol de l'últim llibre de Pere Diumaró, un treball que s'ha presentat aquest dijous a la mateixa parròquia de Sant Esteve, on llueix aquest patrimoni de la ciutat. La història de Granollers es pot explicar des de molts punts de vista. Segurament el del campanar és un dels que té més metres d'alçada i anys a les esquenes. D'aquí l'interès per aquesta atalaia granollerina. D'abans de la guerra, quan van tirar les campanes dalt a baix, el nom de les campanes velles, la restauració que es va haver de fer perquè està, feia molts anys que estava sol i pelat el campanar i tenia moltes mancances. I va fer una restauració molt ben feta, va costar molt, però es va lograr. Perquè, és clar, aguantar 8 campanes noves amb el seu castellet tenia el seu pes. I van dir, s'ha d'apuntalar això, perquè si no, aviam si l'ensorrarem. No tan sols no ha caigut, sinó que segueix sent testimoni del pas del temps a la ciutat. Altres monuments, com la Porxada, són potser més visibles, però en Pere Diumaró confia en que algun dia el campanar també s'il·luminarà, tal com ja ho està la Porxada. Aquest campanar l'he escrit la història perquè l'Ajuntament, no sé quan, no crec que trigui massa, pensa il·luminar el campanar. De la mateixa manera que ha il·luminat la Porxada, ja ha il·luminat l'Ajuntament. I vaig dir, bueno, diu, no, diu, ara toca el campanar il·luminar. Dic, bueno, doncs, si heu d'il·luminar el campanar, jo faré un llibre sobre el campanar. El que passa és que el llibre ja està fet, però el campanar encara no està il·luminat. Suposo que aquest any o l'any que ve ho lograrem. La presentació del llibre ha comptat amb una nodrida representació de la ciutat, també amb la presència del rector de Sant Esteve, mossèn Josep Montfort, i del president de la Fundació Privada Llibreria Santana. I tres o dos, tres cants dirigit per Esteve i després començarem l'acte. Gràcies.